Bé, ara us parlaré de l'àrea de sortida, comúment dit pels jugadors, tira sortida. Què hem de fer quan ens trobem en una àrea de sortida? Doncs hem de mirar de no sortir des de fora d'aquesta àrea. Sortir des de fora d'aquesta àrea té 2 cops de penalitat. És a dir, què abarca l'àrea? L'àrea abarca la part externa de les marques amb 2 pals cap enrere i el rectangle que formem, aquesta és l'àrea de sortida. Bé, aquests 2 pals han de ser els pals més llargs de la bossa. Si nosaltres tirem el cop des de dins de l'àrea de sortida, fem el primer cop i no passa res. Què passa quan ho fem des de fora de l'àrea de sortida? Doncs que tenim 2 cops de penalitat. Tant si ho fem per la part de davant com si ho fem per la part de darrere o qualsevol dels costats. El cop s'ha de fer des de dins. No fer-ho des de dins vol dir que no hem començat el forat i vol dir que hem de tornar a tirar amb 2 cops de penalitat. Hi ha una modalitat que és d'un match play, que normalment al club no la juguem massa, però només en un campionat. Aquesta modalitat, en canvi, sí que no passa res, a no ser que el teu contrari te faci repetir el cop una altra vegada. Però si el teu contrari ja està bé i ha sortit des de fora de l'àrea de sortida, no hi ha cap problema. Molt a tenir en compte que des de l'àrea de sortida se pot sortir i se pot acomodar sempre la bola, però només a l'àrea de sortida del forat que està jugant. I això també molt important, que abans de tirar un cop, si tu no t'agrada com estan les estaques, no les pots canviar, perquè són estaques posades pel comitè. Canviar-les, això milloraria el teu cop i això et podria representar 2 cops de penalitat. D'acord? Les estaques només se poden posar si nosaltres poguéssim observar que algú n'ha agafat una i l'ha tirat i llavors tu la recol·loques. Llavors això no en tindria perquè evidentment no t'ha beneficiat en res el teu cop. D'acord? Bé, sobretot, feu molta bondat i sortiu des d'on toque.